Les petites rutines de cada assaig ens porten a omplir aquests 10 anys d'històries. La camisa, la faixa, el mocador, elements que ens distingeixen com a grup i alhora ens donen la força per arribar més amunt. Una prova neta amb l'ajuda de totes les mans de la colla. Provar un nou castell amb la incertesa de no saber què passarà. Això és el nostre dia a dia en els assajos. Però no tots són castells. El cine ens permet gaudir de moltes activitats i sobretot de les nostres festes. Avui tenim diada. Des de ben d'hora ja sonen les gralles i timbals. Arribem a plaça. Els nervis són a tocar. L'ajuda i el companyerisme entre colles és un fet quotidià en qualsevol diada. Aixequem castells sense que importi l'alçada, sinó que es demostri que som una colla viva, amb ganes de seguir tocant el cel. Formar part dels castellers de Berga és alegria, diversió, nervis, però també és dedicació, esforç, compromís. Sents que formes part d'una colla, d'un tot, que dona significat a tot el que fem. I just wanna fight like everyone else.